El dia clareja. Plantes i animals reben les primeres gotes de la pluja que cau a la selva amazònica. En ple cor de Cosmocaixa, el Museu de la Ciència de l'Obra Social La Caixa. Nomenat l'any 2006 millor museu de la ciència d'Europa, Cosmocaixa està situat a la falda del Tibidabo, en un edifici que suma el modernisme català i l'arquitectura més avantguardista, i que s'ha dissenyat amb el màxim respecte pel medi ambient. Cosmocaixa és una porta oberta al món de la ciència per a totes les persones que senten la inquietud de conèixer, d'entendre, per a tots els que mai no han deixat de preguntar-se el perquè de les coses. 80 espècies de plantes i 52 d'animals et faran creure que t'has traslladat des del Mediterrani fins al centre mateix de la selva tropical. Des de les capçades dels arbres fins al més profund dels seus rius cabalosos, el bosc inundat se'n reprodueix amb fidelitat científica la temperatura, la humitat, els sons, les sensacions. Provar, comprovar, participar, sorprendre's. A la sala de la matèria descobrim la ciència viatjant a través del temps i de la història. La millor manera de comprendre l'evolució des de l'origen de l'univers fins als nostres dies. Les exposicions permanents de Cosmocaixa ens ajuden, de la manera més atractiva, a explorar els conceptes bàsics de la ciència mitjançant experiments, peces reals i éssers vius, tot fent servir les últimes tecnologies. El mur geològic és una instal·lació única, amb 7 talls de roca autèntics, que il·lustren els secrets principals de la història geològica del planeta. El cor de la Terra, com mai abans, no s'havia pogut visitar. Aprendre, interpretar, observar, comprendre. Les exposicions temporals permeten viure la natura i la ciència des d'una perspectiva diferent i innovadora. Monogràfics com l'univers de Jules Verne, Albert Einstein o la màgia dels nombres són només uns quants dels molts exemples que hi ha. És migdia i fem un descans. Els serveis del museu ens permeten fer una pausa a la llibreria o bé gaudir del servei de restaurant o cafeteria. Mirar, reconèixer, tocar, respectar. Sota la guia de monitors especialitzats, el Toca-Toca ens ofereix la possibilitat d'apropar-nos per primera vegada a animals integrats en microsistemes que en reprodueixen l'entorn natural. Tallers pràctics al laboratori, conferències dels científics més rellevants del moment, cursos, jornades i debats formen part de les activitats de divulgació que proposa el museu durant tot l'any. El planetari. La tecnologia més moderna i innovadora al servei de qui tingui interès a conèixer l'univers que ens envolta. Un viatge en l'espai i el temps fins a la gènesi de la nostra pròpia existència. El sol es pon al bosc inundat. Torna a caure la pluja. Però la vida a Cosmocaixa, al Museu de la Ciència de l'Obra Social La Caixa, no s'atura mai.